Hola, un altre cop. Bé, si no teniu preguntes, doncs farem un cas que m'inventaré per veure quina utilitat pot tenir aquest full de càlcul. D'acord? Jo penso que tots nosaltres ens passa molt sovint que se'ens presenti una senyora que ha tingut la menopausa fa 2 o 3 o 4 anys, i que ens demana que per un motiu o un altre, o perquè ho ha comentat amb amigues, o perquè ho ha vist per la tele, o perquè li han comentat o li han dit, doncs ens ve a consultar si ens caldria o si li caldria amb ella fer-se una densitometria per mirar-se los huesos, ¿eh? Porque es que la frase es esta, mirar-se los huesos. Primer de tot, cal explicar que aquí no miramos los huesos, sinó que en tot cas el que ens fa aquesta prova és identificar o valorar la densitat dels ossos. Perquè aquesta mena de comentari de que como me duele todo y me duelen los huesos, me quiero mirar los huesos, cal definir-ho bé. Per tant, primer explicar doncs, que sí que és veritat que amb la menopausa la mineralització dels nostres ossos pot disminuir una mica. També hem de saber quin tipus de vida porta, si té una vida sedentària o no, i a partir d'aquí utilitzaríem aquesta eina, no? Pues tenim a la senyora Maria, que té 55 anys, ui, perdó, que té 55 anys. El primer de tot és que la tenim identificada amb la bandera espanyola. Penseu que si anem a l'eina Fracs per internet ens podem trobar que aquí no estigui la bandera espanyola i que estigui la bandera d'un altre país. Per tant, hauríem d'anar per herramienta de cálculo, Europa i Espanya. Per tant, sempre identificar que tinguem la bandera espanyola. Aquesta senyora, la Maria, ens té 55 anys, fa 3 anys que no té la menstruació, per tant, seria una menopausa normal, no seria una menopausa precoç, és una dona. I és una dona, jo diria, pues, que normal, no? Li posem 64 quilos, 1,57 m. I aquesta senyora no té cap altre risc, no s'ha trencat mai, no, els seus pares no han tingut una fractura a la cadera, no és fumadora, no pren glucocorticoides, ni té artritis reumatoide, ni veu, ni té una OP secundària. I volem saber si té necessitat o no de fer-li una densitometria. Directament fem el càlcul. I el càlcul ens dona aquest resultat. Com hem dit abans, això és un resultat numèric que, si recordeu la imatge del semàfor, menor a 5, risc baix, de 5 a 7,5, risc mig, i de 7,5 en endavant, risc elevat, tindria un risc baix i li diríem: miri, Maria, vostè fa exercici físic? No. Doncs incrementi la seva activitat física, prengui el sol sempre que pugui, perquè hem de prendre més o menys uns 20 minuts de sol diari. Això se li diu insolació ara. Hem d'insolar-nos més o menys 20 minuts al dia, hem de fer activitat física i hem de fer una dieta amb una aportació de calci correcta. I d'aquí uns anys tornarem a avaluar la necessitat o la conveniència de demanar-li una densitometria. Bé, esborrem aquesta densitometria i posarem un altre cas. Posarem el cas d'una senyora que també té 55 anys, que és una dona, però que en comptes de 65 quilos pesa 49 quilos i fa 1,57 m. És a dir, aquesta senyora ja podem veure que és primeta. Aquesta senyora no s'ha trencat mai, la seva mare sí que... que no entiendo. Sí, porque tenía que colocar. Estamos en España. Sí, pero ¿cuál es el motivo? Ah, bien, después se lo explicaremos, de acuerdo. Tenim aquesta senyora, penseu que té la mateixa edat que la senyora Maria, aquesta es diu Paquita. I és més primeta, la seva mare va fer una fractura de cadera, és molt fumadora i a més de ser fumadora resulta que aquesta senyora, bueno,
Pues mira, a vegades té asma i a mi ja li va molt bé, molt bé, molt bé els corticoids. I ella sempre ens demana a la consulta pues, que jo, si vostè doctora no me da corticoides i utilitza corticoides amb freqüència. Vale. Posarem un cas una miqueta extrem, perquè veieu que amb la mateixa edat, que són 55 anys i que fa 3 anys que aquesta senyora és menopàusica, no tenim una densitometria, per tant, fem un càlcul i veurem que en el càlcul ens dona un risc elevat. Per tant, aquesta senyora seria una candidata a demanar-li una densitometria. Però resulta que nosaltres li demanem una densitometria. Enregistrem aquests valors, 7,6, perquè sempre el valor que enregistrem a la intel·ligència activa és el de fractura principal, seria aquest, que és el que ens fa de guia, és el valor guia, i resulta que aquesta senyora, al cap d'un temps, ho dic per no modificar els factors que té els mateixos factors, li demanem una densito que la mirarem perfectament amb el que ens ha explicat l'Analbí, veiem perfectament la T-score com la té. Aquí sempre s'ha d'introduir la T-score de maluc. No hem d'introduir la T-score de columna vertebral, perquè no sé si us heu fixat, però tenim majoritàriament moltes dones on la T-score de columna, de L4-L5, és amb uns nivells osteoporòtics i a lo millor la T-score de coll de fèmur és una T-score que està en millors condicions, i la tenim millorada. Aquí el desplegable de seleccionar, posem T-score. Oi? S'accepta? Sí. I resulta que a aquesta senyora li fem una densito i ens surt que a coll de fèmur té un valor de menys 1,5. Perdoneu, que s'ha de posar en punt. Val? Fem el càlcul, fixeu-vos, i ens baixarà el risc. Per tant, aquesta senyora, després de fer la densitometria, com en aquest cas la densitometria, si avaluéssim només la densitometria, la posaríem osteopènica, aquesta osteopènia doncs, ens diu que l'hem d'anar vigilant, que és una persona que amb tots aquests factors, amb lo jove que és, l'haurem de continuar vigilant i la tindríem amb un risc una miqueta més baix, no? La tindríem a 6,8. Què li recomanaríem a aquesta senyora? A aquesta senyora li recomanaríem que intentés deixar de fumar, que intentés no utilitzar glucocorticoids d'una manera, el que passa és que se'ls comprarà perquè jo ja la conec i se'ls comprarà, i intentarem aviam si guanya una miqueta més de pes. Val? I d'aquí 2 o 3 anys, perquè té un risc que tot i que és un risc mig, està més a prop del risc elevat que del risc baix, doncs jo segurament a aquesta senyora d'aquí un parell o 3 anys li tornaria a fer una altra densitometria per avaluar el risc. I sobretot la convidaria a fer activitat física, perquè dins del tema de deixar el tabac, etc., ens aniria molt bé. Això seria una miqueta el que ens proposa aquesta eina. Em comenta el Guillermo, que no us ho he dit o no he fet prou esment del per què és important que fem el càlcul del risc amb Espanya. I és important perquè aquesta eina s'ha de calibrar per cada país. És a dir, cada país amb les seves característiques, evidentment, de poblacionals i de riscos epidemiològics, ha d'avaluar a quin nivell on està el límit per decidir quin risc és baix, quin risc és mig i quin risc és elevat. És a dir, que si nosaltres, per exemple, en comptes d'utilitzar la taula o el full de càlcul a Espanya, el fem a Anglaterra, potser aquesta numeració sortiria diferent i el risc seria diferent. Per tant, sí que si el càlcul del risc el feu des d'internet, entrant a la pàgina web que teniu aquí, a dalt, chef.ac, jo us aconsello que si a Google poseu Frax herramienta de cálculo, directament
Sobre aquesta pàgina sempre busqueu per aquí, herramienta de càlculo, Europa, i anem a buscar Espanya. D'acord? Aquí igualment teniu tota la informació referent als factors de risc, perquè a vegades tenim algun dubte de si això toca o no toca apuntar-ho, què vol dir una osteoporosi secundària, quan sí, quan no, quan la menopausa és important o quan no, ho podeu mirar aquí i després tindríem el càlcul. D'acord? Gràcies.